En aquesta residència viuen 16 persones amb discapacitat psíquica. Totes elles treballen al viver del lloc i formen part d'un projecte de vida independent que s'ha vist afectat per les retallades en ajudes de dependència. Totes les persones que teníem ara actualment vivint en vida independent se'ls ha retallat el 20% de la subvenció que rebien. A més a més d'això, totes les persones que nosaltres teníem que podien optar amb una nova vida independent, no poden optar amb aquest servei perquè no s'estan donant noves places. Això suposa una llista d'espera d'unes 20 persones que volen optar una vida més o menys autònoma. Per poder assistir les persones amb més necessitat, s'ha buscat dos projectes de voluntariat. Anar a muntar un pla, un pla nou, perquè el nostre problema és que no podem deixar d'atendre a les persones. Per molt que cobrem menys, no els podem deixar d'atendre. I tampoc els podem cobrar per aquesta feina. A més a més, es troben amb moltes barreres arquitectòniques que dificulten la vida diària dels usuaris i és que fins que no hi hagi inversió pública no podran eliminar-les.